Bon dia. Bon dia. Bon dia, Toti. Bon dia. Com estem? Bé. On anem? Al Carib. Al Carib català. Anem a Mallorca. Ara anem a esmorzar, que tinc molta gana. La Rosmana, perquè com que va del rotllo Jo natural... volia anar allà conyent pizza. Eli, vigila! Eli, vigila! Cuidado! Ah! Ets una veu tornant-se melodia. Canto el batec dels nostres millors dies. Això, mira. Vinga, anem a curt. Busquem tan lluny el que amaguem, el més profund. Estem preparant el concert avui amb walkie-talkies, com quan érem petits. Doncs fa uns anys vam tocar al Festival de Porreres, aquí a Mallorca, i el dia abans vam veure un grup que ens va molar molt, que es diuen Anegats, i són superconeguts aquí a les Illes Balears, i vindran a cantar una cançó, la seva cançó més coneguda, i sonarà així. Joan Benedicte,